La passarel·la que transita per damunt el torrent de Vinagrella i enllaça amb el camí de l'estació té 160 metres de llarg i 2 d'amplada. L'obra, que ha tingut un cost de 200.000 euros, era una reivindicació històrica del municipi, ja que l'estació es troba a 2 quilòmetres del poble i els usuaris que hi anaven a peu havien de transitar un bocí per damunt la carretera. Fa 7 anys que va començar a projectar-se, però ha passat per nombrosos entrebancs. Perquè ara permet una continuïtat peatonal en bicicleta des de Muro fins a l'estació. Per tant, és importantíssim, la millora en seguretat per als vianants de Muro i que empleen l'estació. Aprofitant la trobada amb el consistori Morer, el conseller de Mobilitat ha anunciat que la propera actuació al municipi se centrarà en la millora de la carretera de Muro a Can Picafort i la construcció d'un carril per a bicicletes. Per altra banda, ja estan pràcticament acabades les obres del nou enllaç de Lloseta a l'autopista i la seva inauguració i obertura al trànsit es realitzarà en les properes setmanes. Por lo que respecta al Consell, ja està tot finalitzat, la obra estaria executada, únicament estem a falta de que Endesa proporcione luz al enlace. Les obres del desdoblament de Llucmajor a Campos avancen a bon ritme, amb un retard de 2 mesos a causa de l'aturada pel confinament. Segons la previsió, estaran acabades a principi d'any.